Bon dia. Molt bon dia. Gràcies per ser avui als matins. Hi ha diferents qüestions a abordar. Començaré per aquesta que a la taula han començat a analitzar, per aquest informe preliminar de la Comissió de l'Eurocambra sobre l'ús de Pegasus. Vostè, com deia, és una de les persones que va ser espiada segons CitizenLab. Què creu que ha de passar a partir d'ara? Doncs s'ha d'anar coneixent la veritat, i una vegada es conegui la veritat amb totes les seves dimensions, hi ha d'haver procediments judicials que permetin, doncs, vaja, compensar totes les pèrdues que s'han produït a nivell personal, totes les mancances, tots els atacs i probablement delictes que s'hagin pogut cometre en aquest sentit. O sigui, vostè... Jo, per exemple, de totes les... aquesta investigació, no parlo de la del Parlament Europeu, ara parlo de la CitizenLab. Aquesta gent, doncs, a mesura que van introduint-se en els mòbils d'aquella època i van detectant les intromissions i l'espionatge que hi havia, van detectant coses més concretes. En el meu cas, per exemple, m'han dit que la primera infecció que jo rebo en el meu mòbil és el dia 14 de juliol de l'any 2015. I mira per on. És just l'endemà que es fes l'anunci i l'acord de Junts pel Sí, que era aquella plataforma electoral que es va presentar a les eleccions del setembre de l'any 15, eleccions plebiscitàries, on per primera vegada en les eleccions es posava el tema de la independència sobre la taula. Just l'endemà d'aquell acord, on hi havia Convergència, Esquerra, gent del PSC, gent d'Unió Democràtica, etcètera, etcètera, i molta gent independent, Junts pel Sí, just l'endemà, a mi, que era en aquell moment president de la Generalitat, m'introdueixen el Pegasus a dintre del meu mòbil. I la pregunta és qui ho fa. I la segona és per què. I la tercera és, i si això va passar d'aquesta manera, qui n'assumeix la responsabilitat i qui assumeix les conseqüències? Creu que tot plegat tindrà conseqüències judicials? Jo ho espero. Jo ho espero. No li diré que hi confio plenament, perquè els que hem estat, diguem-ne, víctimes de tota la guerra bruta de l'Estat espanyol, jo vaig ser dels primers l'any 2012, en plena campanya electoral, amb tot el tema de la policia patriòtica, del Villarejo, etcètera, etcètera, sabem que costa, Déu i ajuda, que aquests processos tirin endavant. De fet, no ens n'hem sortit. Alguns de nosaltres hem hagut de recórrer a la justícia europea perquè la justícia espanyola es va inhibir davant les nostres denúncies de fets que probablement eren il·legals. I nosaltres volíem simplement que s'investiguessin aquests fets per veure quina llum es podia treure, no? Doncs bé, hi ha investigacions que no es van ni dur a terme en l'àmbit judicial espanyol i que ens van obligar a anar a l'empara de la justícia europea. Aleshores dius, hi confies plenament? Doncs no, no hi confio plenament, perquè si et mires el que ha passat fins ara, t'adones que en el nostre tema concret, que és el tema del projecte sobiranista català, doncs hi ha moltes vares de medir diferents, no? Però mai, sempre tens la petita esperança que hi haurà llum, no? Que al final s'assumiran les responsabilitats que s'hagin d'assumir. President, parlem del cas del 3%, perquè en les últimes hores hem sabut que el jutge Pedraz, Audiència Nacional, ha obert judici oral per aquesta... Jo crec que aquí hi ha un... Crec que hi ha un dèficit d'informació amb això. Un jutge no pot obrir un judici oral abans que les defenses hagin presentat els seus escrits de defensa. Si vostès es llegeixen l'auto que deu haver fet, dona 3 mesos a les defenses perquè presentin el seu escrit de defensa. Com es pot obrir un judici abans que les defenses hagin pogut dir la seva? En un judici hi ha l'acusació, que en aquest cas és la Fiscalia, que la Fiscalia fa el seu paper, que és acusar a determinada gent, però després hi ha les defenses que tenen el mateix dret que la Fiscalia d'acusar, de defensar en els que estan acusats. En aquest cas hi ha 30 persones allà. 30 persones. Aquestes 30 persones no se'ls pot dir que se'ls ha obert un judici oral quan resulta que els seus advocats defensors no han ni presentat l'escrit de defensa, que probablement serà radicalment diferent de l'escrit de la Fiscalia. Llavors això ja es veurà. D'aquí 3 mesos sabrem què diuen les defenses. O sigui, vostè encara creu que pot ser que no hi hagi judici? No, jo no dic això. Jo crec que n'hi haurà de judici. Jo crec que n'hi haurà. Pensi que portem 7 anys amb tot això. I ja d'entrada dius, home, és normal que es trigui 7 anys per concloure una investigació i a partir d'aquí pensar que hi pot haver un judici?
D'entrada, això ja no és normal, perquè això et deixa en una situació d'indefensió molt gran i, sobretot, les persones acusades les deixa en una situació molt complicada, perquè si aquestes persones diuen que són innocents i volen demostrar la seva innocència, amb una dilació tan gran dels terminis, doncs, des de molts punts de vista, els perjudicis són molt grans. No? Però, dit això, jo suposo que n'hi haurà de judici. Ara, no sé si el judici es farà sobre les 30 persones o no, no sé si d'aquí a que es presentin els escrits de defensa algunes d'aquestes persones cauran del judici i ja no hi aniran, no sé si alguns altres tindran la temptació de pactar amb la Fiscalia, com segurament han fet alguns, perquè si... Sí, això l'Ina va dir, perquè vostè em diu tots diran que són innocents. Tenim Daniel Osàcar, extresorer de Convergència, i Francesc Sàlvez, que és exsecretari econòmic, en aquest cas també acusats en aquest procés, amb penes rebaixades, però perquè han reconegut els fets i han col·laborat amb la Fiscalia. No sé si han reconegut els fets, és perquè alguna cosa il·legal passava a Convergència o no? O perquè resulta que si tu reconeixes algun fet, el fiscal et rebaixa d'una manera molt substancial qualsevol acusació, i aleshores la pregunta que jo em faig és, al final, què s'està jutjant aquí? Si hi ha delictes o si tu pactes amb la Fiscalia? Què s'està jutjant? Perquè si tu tens la mateixa responsabilitat, dues persones, posem per cas, i amb una li demanen 20 anys i a l'altra un, per les mateixes responsabilitats, un ha pactat i l'altre no, és a dir, només pel fet de reconèixer alguna cosa... Però això ho veiem a diari, president, no, amb altres causes. Però això no vol dir que... Sí, fixi's, però això, el que jo vull dir és que no té res a veure amb la veritat. Això no té res a veure amb la veritat. Quina és la veritat, president? La veritat, doncs... Perquè vostè va ser, durant el període, en aquest cas, en el qual es fa la instrucció del 3%, del 2008 al 2015, vostè va ser secretari general i president del partit de Convergència Democràtica. La veritat és que hi havia empreses que aportaven diners a les fundacions de Convergència. Escolta, això no ho hem negat mai. Si està a la comptabilitat, si ho té el Tribunal de Cuentas des de fa anys i panys... A mi l'única cosa que sempre he discutit, i segueixo discutint, és que algú ha de demostrar que es van alterar les adjudicacions públiques perquè en lloc de guanyar un, guanyés un altre. I això fins ara no s'ha fet, s'ha de demostrar això, perquè si no hi ha alteració de les adjudicacions públiques, el fet que en aquell moment, que era legal, empreses aportessin diners a les fundacions dels partits, es pot discutir des d'un punt de vista... ideològic, si vostè vol. Hi haurà gent que dirà no, és que els partits s'han de finançar només a càrrec del pressupost públic. Hi haurà gent que dirà això, i per tant a càrrec dels impostos de tothom, perquè el pressupost públic són els impostos de tothom. Hi haurà altra gent que dirà no, hem de fer com els nord-americans. Els partits han de ser organitzacions que es financin en el món privat i que cada un s'espavili, en lloc de penjar de la mamella pública, que vagin a buscar els diners allà on te puguin. Per exemple, no? I serien dos extrems diferents. I entremig era el que teníem. Aquí teníem pressupost públic per finançar partits i, a més, els partits amb els seus afiliats i amb les aportacions que rebien de determinades empreses o del que fos, doncs anaven i anaven a buscar-se la vida, diguem-ho així, com tanta i tanta altra gent o tantes altres organitzacions. No? Dius, doncs es pot defensar el model que es busqui, però en aquell moment, doncs Convergència va optar per... És legal que hi hagin aportacions d'empreses a través de fundacions? Doncs escolta'm, fem-ho. Ara... I es pot dir que això era a canvi d'alterar els contractes públics per afavorir aquells que aportaven aquests diners? Doncs, escolti'm, això és el que s'ha de demostrar. I si no, estem en el terreny de les suposicions. El que sí que hi ha és una sentència ferma, en aquest cas ratificada pel Suprem, sobre el cas Palau, que considera provat que a través del Palau de la Música Convergència es va finançar il·legalment. Sí, això està provat, però jo sempre vaig dir que això, per anar a l'arrel del tema, s'havia d'anar al que havia passat en els anys 90. No era el Daniel Osàcar en aquí, el senyor Osàcar, diguem-ne que va pagar un just per pecadors, perquè el senyor Osàcar no va signar els convenis amb el Palau de la Música. Això ve d'una altra època, no de l'època del senyor Osàcar. Podria haver passat que sense que vostè ho sabés, vostè que estava al capdamunt del partit, el tresorer i el gerent organitzessin un entramat amb l'administració per rebre comissions d'empresaris a canvi de... No podia haver passat per una raó molt senzilla, perquè els tresorers dels partits no tenen la capacitat d'alterar les adjudicacions públiques. Hi ha un desconeixement total de com s'adjudiquen les concessions a l'obra pública. Això no ho adjudica una persona, no ho adjudica el conseller, no ho adjudica el president de la Generalitat, ho adjudica unes meses de contractació on hi ha fonamentalment tècnics que, seguint criteris tècnics... i que, a més, són meses col·legiades, vol dir que no hi ha una sola persona, n'hi ha diverses persones, decideixen com s'adjudiquen
els contractes públics. Això funciona sempre igual i a totes les administracions públiques. Vostè em pot dir, alguna vegada hi pot haver algun error administratiu amb això? I pot ser. Algú pot intentar abusar sobre això. Això és el que anava a preguntar. Sí, alguna vegada pot haver alguna via per pressionar sobre aquí? No li dic que no. Que no hi hagi directament una relació directa entre el que es dona i l'obra que s'adjudica? No li dic que no hi sigui, això. No li dic que no hi pugui haver la intenció de fer-ho. El que sí que discuteixo és que aquesta intenció, si pogués ser per part d'algú, acabi tenint èxit, perquè la manera en què s'adjudiquen aquests contractes públics fa gairebé impossible que hi hagi qualsevol alteració sobre els fets objectius. No? Ara, en el cas que hi hagués la intenció i que, a més, s'hagués pogut arribar a fer, jo sóc el primer interessat en saber-ho, però llavors s'ha de demostrar que en l'adjudicació X es va alterar les bases, es van alterar les puntuacions perquè en lloc de fer-ho a l'empresa A es fes a l'empresa B, això és el que s'ha de demostrar. I si això es demostra, jo seré el primer que aleshores perdré la confiança o denunciaré públicament la persona o les persones que van intervenir en això. Però s'ha de demostrar això, perquè si no, el que s'està dient és, miri, hi havia empreses que portaven diners a Convergència, jo dic dintre d'un marc legal, en aquell moment dintre d'un marc legal, i pressuposem que aquestes donacions eren perquè després es donaven tractes de favor en l'adjudicació. Ho pressuposem. Però en el dret penal no es pot pressuposar. S'ha de demostrar, això, perquè estem parlant de delictes importants, amb penes molt importants per la gent. Penes com els 18 anys l'exconseller i exgerent Germà Gordó. No sé si ha parlat amb algun dels acusats, no sé si ha parlat amb Germà Gordó. Sí, he parlat amb alguns, perquè amb en Germà Gordó hi he parlat, i no només amb ell, sinó també amb altra gent, en aquests darrers dies, després de conèixer l'escrit de la Fiscalia, i algunes d'aquestes persones m'han dit, escolta'm, a nosaltres se'ns ha demanat, per part de la Fiscalia, que pactéssim amb ells, i ens hem negat, perquè ens volen fer reconèixer fets que no són veritat. Altres han notat de manera diferent. Altres han dit, mira, com que pactar amb la Fiscalia, expliquem amb la veritat o no, ens rebaixa molt la pena, doncs mirem per nosaltres i que se'ns rebaixi la pena. Cosa que humanament es pot entendre. Però l'esquema que a mi em diuen que funciona és aquest. President, de forma recurrent, els seus adversaris polítics, i no només polítics, l'han acusat d'haver iniciat el camí cap al dret a decidir per tapar les retallades, d'una banda, i també els casos de corrupció, suposada corrupció del seu partit. Què en pensa quan li fan aquestes acusacions? És exactament al revés. És exactament al revés. Precisament perquè vam tenir la determinació de ficar-nos en aquest terreny, n'hem rebut un munt de conseqüències. Un munt. Algunes personals. Ja no li dic la gent que ha anat a la presó, ja no li dic la gent que en aquest moment està fora del país, exiliada. Ja no li parlo no només d'això, sinó totes les altres conseqüències que hi ha. Totes. Abans parlàvem del Pegasus, de la policia patriòtica. Jo ara d'aquí he hagut de recórrer a la justícia europea per defensar-me d'unes acusacions que eren falses, però no només falses, no eren acusacions falses, és que es muntaven dossiers des del Ministeri de l'Interior. L'any 2012, i després a en Xavier Trias li passa exactament el mateix, en l'alcaldia, es muntaven dossiers on intervenien unitats de la policia amb connivència amb determinats mitjans de comunicació i probablement d'alguns jutges, fins i tot, de l'Audiència Nacional, com s'ha conegut aquestes darreres setmanes, on es muntaven aquests dossiers falsos, per tant, il·legals, per intentar enfonsar les expectatives electorals de determinades opcions polítiques. Tot això són conseqüències del terreny on ens vam ficar. No era un terreny neutre, terreny d'unes complicacions tremendes. Per tant, home, que es digui que això era una cortina de fum, quan resulta que et fiques en un lloc que al final només en reps conseqüències i cops per tot arreu, és bastant absurd. Dit d'una altra manera, si no ens hi haguéssim ficat, ens hauríem estalviat un munt d'aquests problemes. De fet, crec que és demà, quan el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg ha de donar a conèixer la resolució sobre aquest recurs que vostè presentava. Sí, què passa que quan nosaltres... No sé què n'espera d'aquesta resposta. Bueno, n'espero i ja veurem, ja es veurà, no? Mira, el que n'espero és que... El primer que n'espero és que no hi hagi cap filtració fins ara. Això és exactament al revés del que passa a Espanya. Sempre t'assabentes de les resolucions judicials a través dels mitjans de comunicació. En aquest cas, doncs, sembla que no serà d'aquesta manera. Què n'espero més? Doncs, home, si la resolució és favorable, doncs millor, que per això vam anar a recórrer davant de la justícia europea, no? Ara, pensi una cosa, quan vam haver de presentar aquest recurs fa gairebé 10 anys enrere, o 8 anys enrere, encara no es coneixien les gravacions
del senyor Villarejo i companyia. I no vam poder aportar totes aquestes proves. Per tant, el tribunal europeu que jutgi això no tindrà segurament en compte coses que han passat després i que ara són ja una evidència per molta gent. I en aquell moment semblava que nosaltres, doncs, que podia ser veritat d'allò que se'ns acusava, no? Que de molta gent segurament s'ho van passar, en aquell moment. O va voler creure. Escolti, que acaba de dir, en aquest cas, amb Gemma Nigueira, al Cafè de les Idees, qui va ser líder d'Unió Democràtica, Josep Antoni Duran Lleida, sobre això del que ara estàvem parlant. Aquest gir que es fa de l'autonomisme, del nacionalisme, del catalanisme, busquem l'expressió que vulguis, a l'independentisme, per algun grup de persones, algunes de les quals sí, tota la vida havien estat independentistes, però algunes altres, i alguna en singular, no n'havia estat d'independentista, té molt a veure amb aquesta voluntat de continuar en el poder i de no perdre el poder. Per tant, per tal de no perdre'l, què hem de fer? Qui ens guanya vots? Ens guanya vots Esquerra Republicana. Quin discurs està fent Esquerra Republicana? L'independentisme, fem el mateix discurs. Què diu? Ho veig completament al revés. No és perquè jo vulgui discrepar del senyor Duran, amb el que he discrepat moltes vegades, però també ens hem posat d'acord un munt de vegades. Es va acabar tancant Convergència i Unió. Pensi una cosa, quan jo decideixo avançar les eleccions al Parlament de Catalunya el 2012 amb el concepte del dret a decidir... Després d'anar a Madrid i de rebre el no d'en Rajoy, etc. En aquell context, una de les primeres persones amb les que jo parlo per saber si calia o no, a criteri seu, avançar les eleccions, és amb el senyor Duran. I què li va dir? Que m'anima a fer-ho. M'anima a avançar aquelles eleccions. Entre d'altres, no va ser només el senyor Duran. I la responsabilitat no va ser d'ell, va ser meva. Perquè jo era el que les podia avançar o no. Ell no tenia la capacitat legal de fer-ho, jo sí. I, per tant, la responsabilitat només és meva. Ara, el que no val ara és fer veure que allà hi havia gent que només volia continuar en el poder i que aquesta era la raó principal, perquè això crec que no és... no fa honor a la veritat del que passava en aquell moment. El que va passar és que no hi havia recorregut amb l'Estat per seguir millorant l'autonomia després de la sentència del Tribunal Constitucional que es carregava l'Estatut que el senyor Duran i jo havíem negociat amb el senyor Zapatero, un, i dos, després del cop de porta del senyor Rajoy en el tema del pacte fiscal. En aquelles condicions no hi havia recorregut per seguir millorant l'autonomia, cosa que ens unia a molta gent, com abans deia el senyor Duran, en aquest cas crec que amb molta raó. No? A partir d'allà dius, escolta'm, quin camí queda? I molta gent en el carrer que ens va dir el 2012? Ens va dir Catalunya nou estat d'Europa, aquest és el camí, que hi havia molta gent que ens empenyia. I jo què vaig fer després d'escoltar a determinada gent per si s'havien d'avançar les eleccions o no? Doncs les vaig avançar i les vaig convocar per una sola raó, perquè volia comprovar si en el moment de les urnes, que és el moment del vot reflexiu de la gent, és quan tu penses el que has de votar, passava el mateix que estava passant en el carrer o no. I mira per on. Va ser que sí. Jo vaig perdre suport electoral. Vaig perdre diputats quan més necessitava guanyar-ne, per liderar tot allò. Però aquesta va ser la decisió de la gent. Però el concepte que hi havia en aquelles eleccions, que era aquest que deia el senyor Duran, el dret a decidir del poble català, en aquell moment no era la independència, era el dret a decidir del poble català, va tenir 107 diputats en el Parlament, quan el PSC encara hi estava a favor, 107 diputats sobre 135. Llavors, això és un caprici d'algú que vol conservar el poder? O és la decisió de molta gent que creu que aquell és el camí? De què estem parlant? Estem parlant d'això segon, de molta gent que responsablement va a les urnes i diu, escolta'm, el camí de futur és que Catalunya pugui exercir el seu dret a decidir. Després l'exercirà a favor de la independència o en contra de la independència. Els escocesos l'han exercit, aquest dret, en contra de la independència. Fins ara, els quebequesos també l'han exercit, en contra de la independència. Per poc, però en contra de la independència. Els catalans no el podem exercir. I quan l'exercim ha de ser en contra d'un estat que després ens reprimeix i ens castiga duríssimament. Vostè és independentista? Jo m'hi he tornat. Però m'hi he tornat perquè crec que és l'únic camí que ens queda. Jo certament no havia defensat mai la independència, com tanta i tanta altra gent. I ho continua sent avui? Sí, esclar, continuo sent perquè no veig cap altre camí. Fixi's, amb el govern actual espanyol, amb el qual, en teoria, és amb el que millor es podria negociar una sortida política a la situació actual, més enllà dels indults que s'han produït i que jo celebro i que aplaudeixo, doncs, si ens situem en quan va començar aquest govern,
i ens situem ara, ja han passat doncs, més de 3 anys, per entendre'ns, quina solució hi ha hagut, quin plantejament hi ha hagut, quina llum es veu, quin és el fruit de la taula de diàleg que permeti trobar algun tipus de solució en la situació actual. Entens que... I teòricament aquest és el govern més favorable. Imagini's qualsevol altre. Si amb aquest no s'avança pràcticament res o res, dius, quin és el camí en aquest sentit? No? Entén la sortida del govern de Junts? No la comparteixo. I ho he fet saber a diferents ocasions. Però, escolti'm, al final, els militants de Junts, per majoria, han decidit això, doncs, en aquest sentit, són sobirans per prendre aquesta decisió. Altra cosa és que alguns de nosaltres, que, doncs, si se'ns demana l'opinió, jo crec que no és el que convenia. Jo, en qualsevol cas, és evident que això, doncs, si hagués pogut votar en aquesta votació, que no ho he pogut fer perquè no sóc militant de Junts, doncs jo hagués votat quedar-me en el govern, perquè, per una raó, jo tinc l'experiència que guanyant eleccions, en el nostre cas, se'ns enviava a l'oposició quan es feien els 3 partits. Nosaltres guanyàvem les eleccions i ens enviaven a l'oposició, perquè volien que en l'oposició doncs, ens anéssim consumint, per entendre'ns. No? I resulta que ara, en lloc d'enviar-nos-hi, ens hi anem nosaltres mateixos. El que no van aconseguir 2 tripartits seguits, que va ser el nostre aïllament polític, doncs ara hi ha determinada gent de Junts que al final arriba a la conclusió que ho hem de fer per nosaltres mateixos. Segur que tenen les seves raons, però la conclusió al final és aquesta. No? Llavors, amb gent com jo, que hem viscut el que hem viscut i que venim d'on venim, i que vam haver de fer una llarga travessia del desert, precisament perquè es feien els tripartits de Catalunya, en un moment en què guanyàvem les eleccions, dius, home, no entenem aquest tipus de decisions. President, avui és 9 de novembre, 9N, 2022, però fa 8 anys vostè va convocar la consulta a partir de tot el que ha explicat del dret sí. a decidir. L'independentisme, 8 anys després d'aquella votació del 9N, està dividit, no té un full de ruta compartit. Sí, sí. Els errors creu que són interns o els atribueix a la repressió de l'Estat? Què ha passat? Les dues coses. Les dues coses són veritat. És a dir, que la repressió de l'Estat és duríssima, és la pura evidència. La repressió, la que està emparada legalment, i la que no està emparada legalment també, les dues. Ara avui hem parlat de coses que no estan emparades legalment, que són delictes, crec jo, i després d'altres que tenen l'empara legal però que són igual de dures. Enviar algú a la presó té empara legal, però és duríssim. Sentències de 13 i 14 anys de presó tenen empara legal perquè les decideix el Tribunal Suprem, però és duríssim. Tot això neutre no ho és. És evident que tot això afecta. No es pot negar. Ara, no és només això. No és només això. També hem d'analitzar a dintre de casa, i ara parlo del món sobiranista català, quins són els problemes interns, no? Perquè aquests també existeixen, i aquests expliquen una part del que està passant. No tot, però una part, sí. President, nosaltres el dimecres tenim una taula d'expolítics, en aquest cas avui ens acompanyen, com veuen, David Fernández, la Dolors Bassa, la Teresa Cunillera i en Pablo Iglesias de Madrid. El convido que es quedi. Molt bé. I que ens ajudi a fer anàlisi sumant, en aquest cas, el seu punt de vista de l'actualitat, del que passa avui, sí? Perfecte. Doncs